quan es troba la veritat, no es renuncia de res, però pots deixar-ho tot sense desesperació, perquè el desig de posseir ja no està en tu. Deixes de ser la ment de lloguer material per entrar en el camí de la veritat que et porta a la realitat d'una vida infinita on la il·lusió del món extern no existeix. Llavors pots comprendre que vius. Aquesta és una reflexió d'una dona que sempre estimaré i duré al cor, Marcela Farga, la meva mare, avui, Dia de la Dona.